Una de les destinacions preferides són les Illes Balears i les seves platges, uns espais que tenen sobreocupació. Per intentar protegir-los, els consells de Mallorca i Menorca n'han restringit els accessos. A les cales de Macarella i Macarelleta, a Ciutadella, aquest estiu s'hi arriba en autobús. És l'Esquer. Tothom desitja aquestes aigües per banyar-s'hi i per anar-hi a nedar. Són Macarella i Macarelleta, les platges del sud de Ciutadella, de les més visitades de Menorca. Aquests dies de finals de juny no estan plenes a estivar, encara que la presència de vaixells és considerable. Bon dia per anar-hi per mar. Per terra els passatgers s'estrenen en bus. És l'única opció. S'ha tancat el pas de cotxes particulars per la carretera d'accés. La primera vegada que vinc i he vist que els camins eren molt estrets realment per passar cotxes a banda i banda, i llavors potser amb el bus fas un únic trajecte i no hi ha tants problemes a l'hora de... Però és car el bitllet, és 4 euros el bitllet senzill, o sigui, són 8 euros per persona. Amb una targeta de transport que tothom pot obtenir, si es va al Consell de Menorca, és a meitat de preu. Han de pagar per venir, són de què? No té sentit. És cert que ha estat un canvi, és cert que tots els canvis són complicats, però també és cert que la situació que hi havia fins ara no era sostenible i, a més, tampoc feia que els menorquins poguéssim accedir a aquestes platges. El bus s'atura a l'aparcament on abans es deixaven els cotxes. 15 minuts de caminar. ¿Te has cansado la pujada o no? ¿Sí? ¿Cara de la playa? ¿Vale la pena? ¿No? Es que nosotros pensábamos que el parking te dejaba más para abajo. Pero bueno, bien, la verdad que la playa es muy chula y merece la pena. Pero falta mucho, pero 5 minutos. Aquesta família carregada d'estris, beguda i menjar vol arribar a Cala Barques, a Mallorca. L'accés no és senzill. Primer s'ha de trobar aparcament i des de dissabte passat l'Ajuntament de Manacor ha posat una barrera perquè no hi passin cotxes. Només els veïnats. Una llarga caminada i segon accés a passar. Aquestes portes fins al dissabte de Sant Joan estaven tancades. En teoria és un camí públic i tothom té dret a accedir-hi a peu, però com que estaven tancades el que feia la gent era majoritàriament votar per aquestes parets. Tomava parets, deixava obertes porters, hi ha animals, hi ha ovelles, aquí aquestes finques, no? I la destrucció era total. El parc de persones ha de continuar obert, això és una evidència absoluta. I hi havia projectes per urbanitzar l'entorn. Cala Barques és un d'aquests espais que preservaven el seu anonimat. Ara ja no. A totes les guies, recomanada a les recepcions d'hotels, a poc, com una platja més. Margalida Solivelles, TV3, Cala Barques.